hem d'entendre que és l'eina bàsica per fer possible la sostenibilitat del nostre planeta. Una sostenibilitat que no és més que enfocar la solució dels problemes i les necessitats d'avui de manera que no es comprometin o impedeixin el desenvolupament i progrés de les generacions futures. Quelcom que obliga a minimitzar d'una forma clara i urgent l'impacte ambiental dels productes. També l'òptima utilització dels mateixos. En aquesta línia esdevé cabdal entendre que caldria ultrapassar els ajustos centrats en la minimització de l'impacte ambiental. Minimització de l'impacte ambiental de les indústries, però minimització de l'impacte ambiental també dels processos associats. I centrar-nos a la vegada en els processos finals que són els de reciclatge dels residus. Avui cal entendre que els problemes derivats de l'ús dels productes és clau, ja que la major part del malbaratament dels recursos i la contaminació es produeix en aquesta fase del cicle de vida del producte i no sols al principi i al final de la cadena a la fabricació i en la destrucció, reciclatge, on l'impacte sol ésser tan sols entre el 10 i el 20% del total. Hom recorda, tots recordem, podem afirmar, a tall d'exemple, l'ús dels aparells de refrigeració i el seu impacte ambiental o els vehicles amb motor explosió. Dos exemples clars on l'impacte fonamentalment es produeix al llarg del període del cicle de vida que va des de l'adquisició fins al seu retirament i, per tant, enviar-ho a zones de reciclatge. La funció i la necessitat del disseny, en general, entès fonamentalment com aquest tercer component del qui parlava del procés d'innovació i l'element que harmonitza el desenvolupament d'avui i el del demà, s'evidencia amb força renovada quan s'analitza l'inqüestionable canvi climàtic amb independència que les seves causes sigui l'home, la sobreexplotació del planeta, el malbaratament dels recursos o els ajustos periòdics que s'autosotmès el nostre planeta Terra si seguim el que ens diu la teoria Gaia de la Terra com a element viu. Amb independència, per tant, de quines siguin les causes, avui tots hem assumit que el canvi climàtic està aquí i és un fet amb implicacions econòmiques immenses i amb conseqüències impredictibles per al desenvolupament humà. Però si és inqüestionable la importància de l'impacte, d'acord als informes que es van coneixent des de diferents sectors, també és cert que l'home pot i hauria de treballar per evitar-ho, o almenys minimitzar els efectes negatius que pot tenir sobre la salut, el desenvolupament social i l'economia. He volgut posar de manifest alguns aspectes que de ben segur permeten i requereixen debat, però que evidencien la importància del disseny i que ens permeten manifestar que molts som els que creiem que el disseny que ha estat capaç fins ara d'esdevenir l'eix vertebrador de la inclusió dels avenços científics i tecnològics en els productes, en els serveis i en els productes, esdevé ara la pedra angular per afrontar la multiproblemàtica actual. Una problemàtica que sols és abordable amb un procés sistemàtic i continuat i rigorós d'innovació. Una innovació que s'ha de desenvolupar amb equips plurals i heterogenis que assumeixen en plenitud el potencial quan simbiòticament es gestiona l'avenç científic, el desenvolupament tecnològic i el disseny. La forma en què imaginem i construïm les coses per a ser usades és una tasca d'enorme responsabilitat i el disseny té i tindrà una importància cabdal. Una importància que es traduirà en el model d'accés al coneixement i en el model de societat que viurem. De com ho fem es derivarà construir una societat equilibrada social i ecològicament o tot el contrari, una societat que ens aparta i una societat que no mira el futur. Assumida la importància determinant pel que fa a la construcció del futur del disseny, un disseny, repeteixo, emprat simbiòticament amb la ciència i la tecnologia,
hauríem d'acceptar que, a pesar del potencial que aporta aquest procés innovador, la innovació no és suficient. No és suficient per competir en l'economia del coneixement i en un context d'economia global. La innovació cal aplicar-la a una finalitat clara, que és la millora continuada en un entorn complex, asimètric, canviant i extremadament desregularitzat. És en aquest sentit on la triada globalització, productivitat i innovació, repeteixo, globalització, productivitat i innovació, esdevé clau per assolir la competitivitat. Una triada, no ens desenganyem, complexa. Quant a la seva gestió, que requereix buscar l'equilibri òptim entre els diversos components per cada valor o nivell de competitivitat possible, ja que la composició dels components, me refereixo a la component globalització, a la component productivitat i a la component innovació, la composició d'aquests tres components en un determinat moment condiciona el valor o nivell de competitivitat del futur. Identificar els components i donar el pes òptim a cadascun d'ells en l'equació a resoldre és l'objectiu a assolir per guanyar el repte de la competitivitat i la via de generar els recursos que garanteixen l'avenç lliure de les societats. Cal comprendre, per tant, que la globalització ultrapassa el concepte d'internacionalització tal com s'entenia fins que la interdependència, l'obertura dels mercats i la liberalització modificar l'escenari i obligar a entendre-la com la capacitat de distribuir el procés al llarg i ample del planeta. Una distribució del procés que ha d'anar simultàniament acompanyada de disposar de productes que són reconeguts i acceptats i valorats en diversos mercats. Així doncs, assumir la globalització avui i extreure els avantatges comporta la gestió simultània dels conceptes tangibles i intangibles que acoten i defineixen, en primer lloc, la localització del producte i la logística associada, en segon lloc, la internacionalització del producte, producció, producte, dos primers components, i el tercer, la capacitat d'esdevenir referent quant als serveis i als productes. Referent, mercès, això sí, a la qualitat dels mateixos i a la qualitat i el valor de l'empresa. Un repte, sens dubte, complex, però està a l'abast només d'aquelles organitzacions i col·lectius que s'impregnen de coneixement compartit i treball en equip. Feia referència, en segon lloc, a la productivitat. Una productivitat que té que fonamentar-se en les infraestructures i la seva aportació a la interrelació i connexió al món. A l'equip humà, que configura l'organització, un equip on coexisteixen, i han de ser així, lideratges, compromisos, habilitats, coneixements i actituds. I finalment, l'entorn o el territori on es desenvolupa l'activitat. L'espai on les persones creixem social i professionalment. És sols, per tant, amb aquesta harmonia i equilibri entre els diversos components que configuren les infraestructures, l'equip humà i el territori, on la productivitat és capaç d'assolir altes cotes. En definitiva, d'arribar a el que es coneix com cotes òptimes de productivitat. En tercer lloc, el tercer component al que feia referència era la innovació. Una innovació que ja n'he parlat, però que sintèticament voldria manifestar que ha de ser plantejada com una innovació integral, el que comporta aplicar-la als productes, a l'organització i als processos. Una innovació que obliga a gestionar i a considerar aspectes científics i tècnics, també aspectes culturals, coneixements i formació de les persones i mecanismes en la presa de decisió. Uns mecanismes que no poden oblidar les capacitats d'interrelació i de cooperació humana. Tot un conjunt de fets que se centren en la capacitat de les persones i en el seu tarannà molt vinculat a la cultura que impregna les organitzacions. La innovació, per tant, requereix d'una actitud específica a nivell individual i col·lectiu, que no pot defugir
assumint risc, això sí,